L'art no el tenim per donar respostes, les respostes se les dona cadascú. L'art el que fa és fer preguntes, preguntar, no? Preguntar, sí, i tant. Qüestionant el rol de Turandot i si el Turandot, la seva postura, i pensant en la relació amb Calaf, si sols hi suggereix preguntes i quan arribin a casa o arribin al restaurant o arribin on arribin, segueixen parlant de l'espectacle i això els ha ajudat a fer preguntes, serà sensacional, perquè vol dir que aquesta obra segueix sent vàlida pel que planteja, no? Però ell era molt amant del teatre, ell es barallava molt amb els llibretistes i era un home de teatre. No, és curiós veure-ho, com ho durien veure i com els... Clar, perquè s'estereotipen, no? Amb la història s'estereotipen i la Liu bleda, la Turandot dolenta i el Calaf aquí... Són caricatures. I en canvi la Liu no baixa mai la guàrdia, o sigui, sempre no només és honesta, sinó que no es deixa trepitjar la seva dignitat. Ni un gram, és la més valenta de tots. I tant. Que moltes vegades se la pinta com una bleda i en canvi és la més valenta. És que jo crec que no s'hauria de dir Turandot, que s'hauria de dir Liu, l'obra. Bueno, fet... si s'acabés a poesia, clar. Aquest hauria de ser el títol, això és clar. Clar, i tant.